Hola, què tal? Molt bona tarda. Com sempre, benvinguts a la llibreria Espai Mariolanós. Avui tenim a Vicent Ussó amb nosaltres. Molt bona tarda, Vicent. Jo vaig a presentar-vos una miqueta, encara que sé que molta de la gent que esteu aquí ja el coneixeu, però bueno, ja sabeu que és la meva feina i per si algú se m'ha despistat, doncs anem a fer la presentació com cal. Direm que Vicent Ussó és un escriptor valencià, va néixer al 63 en Vila-real i és llicenciat en Història Contemporània. Ha conreat el periodisme en la vessant cultural i d'opinió. Ha escrit guions de cinema i televisió i ha traduït i adaptat obres clàssiques de teatre. Però hem de dir que la seva activitat principal com a escriptor ha estat la narrativa i especialment la novel·la. Va debutar com a narrador amb dues novel·les breus amb les que ja guanya el Premi Ciutat de Vila-real, La cançó de la terra estimada i En els arbres i el vent, que després se van fusionar en una obra que se diu La memòria del vent. En el 95 diuen, Vicent, que et consolides com a escriptor amb la publicació de l'editorial 3 i 4 de La mirada de Nicodemus. Després publica Tan oberta com sempre i Maig era un mes sense pluja. Però és amb La taverna del cau de la lluna que l'escriptor valencià Alfons Cervera considera com a una de les millors novel·les valencianes del segle XX quan dona un veritable salt, diuen també, de qualitat. La següent novel·la que publica és L'herència del vent del sud, on reprèn el tema de la postguerra, i amb la crònica de la devastació guanya el Premi Andròmina de narrativa amb una incursió molt poetitzada sobre les raons profundes de totes les guerres. En els anys 2004 i 2008 queda finalista del Premi Sant Jordi de narrativa amb dues obres, Les ales enceses i El músic del Boulevard Rossini, de registres, hem de dir, molt diferents. En el 2011 publica La mà de ningú i en el 2015 guanya, ahir sí, el Premi Valencià Alfons el Magnànim de narrativa amb el llibre que presentem avui, que és Les veus i la boira. I anem a parlar una miqueta d'aquest llibre que es diu Les veus i la boira. Jo faig una xicoteta ressenya perquè ja sabeu que a l'Espai ens agrada que ho conti l'escriptor, que per això ha vingut i si ho contem tots nosaltres, doncs després ja no li donem temps. També sabeu que quan acabeu de fer la presentació, i ho dic per als nouvinguts, deixem que feu preguntes i després deixem que la xutxeu una mica. Vull dir que jo m'alço del costat d'ell i deixo que la gent se sent en ell per a fer la signatura del llibre i preguntar-li coses que potser un públic no li han llegit, a xutxar-lo una miqueta i mentrestant nosaltres ens fem una degustació de cocs de camasita que la tenim aquí i un bon vinet i així passem una tarda molt agradable. Esperem que sigui així avui també. I diré molt poquet de Les veus i la boira, però començaré dient que és un gran llibre. Les veus i la boira recorre quasi 70 anys de la història del segle XX, situant-nos sobretot en l'època de la Guerra Civil Espanyola i la postguerra. Com a paratges, la Mallorca del boom turístic, els Pirineus francesos i la penínscola dels anys 40-50, però com a epicentre de tot l'entramat de la novel·la, les Illes Columbretes, eixes tan nostres. Mateu Sequeral, us conto una miqueta de què va la trama. El personatge més jove i periodista com el seu pare, Bernat Sequeral, començarà una recerca per descobrir per què el taüt de la seva àvia Cristina era buit. Un fet que ja son pare, 20 anys abans, va intentar esbrinar i que li va portar la mort. Un fet que el porta a la recerca per descobrir la veritat d'uns fets que sembla que a ningú li interessa desvetllar. Però Mateu Sequeral ja ha pres la decisió i per tal de desxifrar l'enigma que el pare va deixar pendent, el jove s'endinsa en un perillós entramat d'històries d'amor, d'assassinats, secrets familiars, contrabandistes, extraperlistes i especuladors urbanístics de la mà de les veus d'aquells que van viure la història per descobrir. Unes veus que es van alternant en diferents registres, entrevistes gravades, cartes, articles als diaris, etc., i que acaben confluint cap a una veritat que tal volta al mateix protagonista no li hagués agradat esbrinar. És cert que Les veus i la boira, i és una opinió personal, il·lustra una part important de la història del nostre país, però crec sincerament que aquesta novel·la, per damunt de tot, és una novel·la de personatges. Farà falta que coincidisca en Vicent, que alguna vegada resulta que no he coincidit en l'autor. M'ha passat una vegada, però alguna vegada ha passat. És una novel·la de personatges. Personatges atrapats en un context que els aboca a ser com són. No és tant una novel·la de memòria històrica, encara que la història està, és i es conta, sinó una novel·la de com la condició humana és capaç de comportar-se, d'envilir-se o d'adaptar-se en situacions extremes. De com les persones a voltes tenen clarobscurs
que no ho són tant. Diu, com pots haver sigut dos dones alhora? És una de les preguntes que trobem en la novel·la. Vicent Ussó es relata uns fets i unes situacions duríssimes en una extrema cura, sense ferir més que en el contingut, però ens erisa la pell. Una trama més que ben contada i lligada amb uns personatges entrellaçats tots ells per el moment que els va tocar viure i que cada un gestiona a la seva manera, una de misèries o una de boira, com metafòricament mostra la foto de la portada amb les Illes Columbretes. Unes illes on transcorre el 90% de la novel·la i que d'una manera o altra lliguen a tots els personatges i les seues veus. Les veus i la boira, com hem dit, ha estat guardonada en el 2015 amb el Premi Alfons el Magnànim de Narrativa i he de comentar, només per concloure, l'esforç que crec que ha fet l'escriptor en quant a que cada veu utilitza fins i tot la seva variant dialectal. El dit, una gran novel·la que Vicent situa molt prop de casa. Un plaer tindre't amb nosaltres. Bé, ja has fet una síntesi molt exacta de la novel·la per a que us situeu, per a que pugueu entendre les coses que us vull explicar. Sí que és veritat que comença... A mi m'agrada que el lector entre dins de la novel·la i si pot ser que entre des del principi. Això és complicat, perquè quan arribes a una ciutat que no coneixes, i una novel·la és una ciutat que no coneixes, d'entrada estàs un poc desorientada, has de començar a situar l'entorn més pròxim, a partir d'ahir començar a ampliar, diguem, coneixement. No? Per això està bé començar en interrogants, no? Perquè d'alguna manera t'impulsa a caminar cap a dins de la novel·la. No? Per tant, les veus i la boira comença, com que és una novel·la de molts personatges, i els has de presentar a tots, i el lector els ha de conèixer a tots, i ha de sentir-se en un ambient familiar amb tots, i això requereix un temps. Està molt bé començar amb una situació que planteja interrogants des de bon principi. Per això comença quan Bernat Sequeral, que és el pare del protagonista, per dir-ho així, jo no sé si a Vinaròs com ho feu o com ho feu abans, a Vila-real tenien el costum o la mania que quan faltava el segon membre d'una parella, el primer hi havia faltat, si feia el temps que marcava la llei i tot això, el col·locaven en el taüt on reposaven les restes de la primera, de la persona que hi havia faltat abans. En aquesta tessitura, ell va soterrar el seu pare, es troba que el taüt de la seva mare, com bé havia dit Mariola, està buit. Aleshores, això ja genera com a mínim dues preguntes. La primera és per què està buit un taüt que hauria d'estar ple. I la segona és si la persona que havia d'estar dins està viva o està morta, perquè clar, si la trobes saps com està, però si no la trobes no ho saps. Bé, això, com bé havia explicat ella, ja el porta al cap d'un temps a la mort, això ja s'explica dins de la novel·la, i la investigació 20 anys després la reprèn el seu fill per a contestar-se no sols les dues preguntes que el seu pare no va saber respondre, sinó una tercera, que és per què tot allò va portar a la mort del seu pare. Per tant, ja tenim una sèrie d'interrogants que ja ens ajuden a tirar del fil i a poder començar a presentar els personatges sobre una base una mica més ferma. No? Dels personatges i tot això us parlaré després. Sí que és veritat que és una novel·la molt viatgera, perquè arranca més o menys en els Pirineus francesos, en la zona de Super-Bagnac, que és la primera estació d'esquí que es va muntar a Europa, i arranca més o menys en el moment en què està començant tot el turisme de l'esquí, que és la postguerra europea, després de la Segona Guerra Mundial, quan comencen a haver un excedent de diners que la gent se pot gastar i per tant comencen a promoure el turisme. En aquesta època també crec que es regularitzen les vacances dels treballadors i tot això, i això permet que comenci la indústria turística. Per tant, tenim un escenari que a mi ja me semblava atractiu, el moment en què està començant tota la cosa del turisme, de l'esquí, que ara està tan de moda. Tenim un segon escenari que és Peníscola, i és Peníscola perquè, com que les Columbretes, com ara us explicaré, és el centre neuràlgic de l'obra, i les Columbretes estan allà al mig de la mar, com totes les illes, doncs em feia falta algú que anara i vinguera, perquè clar, l'acció en les Columbretes hauria sigut molt tancada, hauria sigut com la finestra indiscreta de Hitchcock, però en un poc més de terra. Aleshores necessitava algú, i qui millor que un pescador. Aleshores, per què Peníscola? Perquè fa un temps el meu amic Manel García Grau, que fa ara 10 anys que va faltar, un grandíssim poeta, em va regalar un llibre que es deia El parlar dels mariners de Peníscola, una cosa així. I com que jo m'havia de documentar i tenia el llibre a la mà, doncs el més fàcil era tirar-me d'allò que ja tenia ben a prop i no perdre temps en buscar altres coses, perquè a més allí s'expliquen moltes de les peculiaritats dels parlars dels pescadors de Peníscola.
per això Peníscola. Després hi ha Terol, perquè hi ha un dels personatges que arranca en l'època de la Guerra Civil, tot i que a mi no m'agrada dir que és una novel·la sobre la Guerra Civil ni que la Guerra Civil té massa protagonisme. El que passa és que quan te remuntes 70 anys, jo volia remuntar més 70 anys no per res, sinó per les illes, clar, invariablement a l'estat espanyol te trobes en la Guerra Civil. I la Guerra Civil no és un episodi anecdòtic que pugues dir com si no estiguera, no? I fer moure els personatges com si no estiguera. Bueno, n'hi ha coses que sí, n'hi ha fets històrics que determinats personatges podrien no afectar-los, però la Guerra Civil no pots fer això. Per tant, bueno, pues està allí en la mesura en què he d'explicar un context que és inevitable. No? I vaig triar Terol perquè és un moment molt bèstia en què les tropes republicanes van reculant i decidissin pegar un cop d'efecte. I el cop d'efecte que decidissin pegar és conquistar una capital de província. I aleshores conquisten Terol. La conquisten un poc abans de Nadal, de l'any 37 o 38, no recordo exactament, especialment dur. Tan dur que les temperatures arriben a estar per sota dels 20 graus i han de parar la guerra, com en l'acudit de Gila, perquè no poden, les armes no van a 20 graus, no anaven a 20 graus sota zero. No? Per tant, és un moment molt bèstia, un moment d'impàs, i això em permet que un dels personatges, que és un personatge amb una certa tendència a l'oportunisme, sense ideals, etc., decidisca desertar i passar del bàndol republicà, fugir cap a Mallorca i passar per les Illes Columbretes, que era el que a mi m'interessava. I això és un altre dels escenaris de la novel·la. Hi ha també Castella, hi ha un poble de Castella i una residència de capellans on viu un sagristà ateu, coses que passen en les novel·les més que en la realitat, i finalment hi ha Mallorca i Menorca, i també Mallorca en un moment molt particular, que és també l'inici del boom turístic. Jo no sé si sabeu que Mallorca, després de George Sand, va continuar molt de temps seguint sent una illa amb pocs recursos, i sobretot en algun moment un dels recursos principals era l'extraperlo, i en un moment determinat van decidir que havien de convertir-ho en una destinació turística, i van decidir que anaven a adreçar-los, allò que ara diuen el target, adreçar-ho a la gent que s'acabava de casar, als viatges de noces. I aleshores van promoure una campanya televisiva, etc., els diaris i tot això, dient que els nuvis necessàriament quan se casaven se n'havien d'anar a Mallorca. No tenien encara ni l'aeroport, havien d'anar en vaixell. Bueno, és un poc el moment en què encara està l'extraperlo en marxa, que n'hi ha contraband i comencen a moure tot el tema del turisme. També m'apareixia un tema molt interessant. I després hi ha Fornells, que és on se refugia una de les protagonistes de la novel·la, en l'illa de Menorca, que és un lloc absolutament magnífic on se menja una caldereta extraordinària. Si aneu per allí, no perdeu l'ocasió. Però sobretot hi ha les Columbretes. I per què les Columbretes? Doncs perquè jo les vaig descobrir quan era un nano, quan llegia novel·les d'aventures de Salgari, de Jules Verne i tota aquesta gent, i aleshores el meu pare, crec que era el meu pare, parlava d'unes illes que hi havia molt proper de Castelló, que des de Vila-real evidentment no es veuen, i des de la costa, des de vora platja tampoc, però que hi havia allí unes illes que estaven a prop de la costa i en aquell moment estaven deshabitades. En aquell moment no vivia ningú, i de fet no sols no vivia ningú, sinó que els avions americans tiraven bombes sense càrrega per veure si tenien punteria o no tenien punteria. Sabem que tenien punteria perquè eren sense càrrega, si no, no quedarien illes, no? Si eren utilitzat bombes en càrrega. Per tant, eren un lloc absolutament inaccessible per a mi, un lloc on jo no podria arribar mai perquè allà no se podia anar, no? I clar, en el moment en què estàs llegint llibres com Moby Dick i l'illa del tresor i coses de Sandokan i no sé què, d'illes, clar, veure unes illes a les que no se pot anar, això te crea en l'imaginari personal, te crea com una fita, no? Jo pensava, ostres, algun dia tinc que anar a les Columbretes, no? Però clar, no se podia anar, no n'hi havia res en aquell moment. En passar el temps, quan ho van declarar reserva natural i totes aquestes coses, una de les persones que s'encarregava de la reserva em va proposar que l'acompanyaren un dels viatges que fem per a rellevar els guardes que estan ara, sabeu, 15 dies allà, 15 dies en terra. Doncs en un d'estos viatges que portaven els guardes que s'havien de quedar i tots els aliments, com és lògic, perquè allà no hi ha cap Carrefour, doncs me va dir que si volia que m'apuntara, no? I jo me vaig apuntar de polissó, sense constar en la llista de passatgers, que encara donava un component més d'aventura, d'anar per casa, si voleu, però bueno, ja era alguna cosa, no? Novel·les de Salgari, les Illes Columbretes i jo de polissó, mira, era tot el que podia aspirar en aquell moment. I bueno, quan vaig girar el cap de tramuntana, el que és en la portada de la novel·la, i entres en el que és el cràter del volcà inundat, ho sabeu, és un volcà al que li falta la part que s'ha menjat la mar, quan entres per allà
L'espectacle que vaig veure em va fascinar absolutament. Unes roques completament salvatges, d'un color marró esquitxat de negre per les espurnes de foc, amb el mascarada i la senyoreta en les puntes negres aquelles de les flames. Bueno, me va aparèixer una cosa absolutament extraordinària. I ja em vaig començar a enamorar de les columbretes. Allò que era una fita a la que jo no podria arribar mai va començar a tindre un component de seducció bastant important. En el temps i per un atzar de la vida vaig acabar fent el guió d'un dels documentals que s'han fet sobre les illes, un documental que es feia un poc així sobre la marxa i d'una manera un poc estranya, però per a sort per a mi el guió quasi el vaig haver de fer no abans de que rodaren per a dir-los que havien de rodar, sinó mentre el rodaven, en la qual cosa vaig haver-los d'acompanyar a les illes. I va ser fantàstic perquè em vaig quedar a dormir allí 3 o 4 dies en l'equip de rodatge i vaig conèixer les illes d'una manera que no era possible conèixer-les si no estàs allà. Vaig poder parlar amb els guardes, que em van contar moltes coses, vaig poder rodar tota l'illa i no sols la part que te deixen visitar quan vas de turista. Vaig poder ubicar l'Aljub, l'escala del Rossí, vaig veure el cementiri, vaig veure les tombes que hi ha allà, vaig veure moltíssimes coses. I el que era una seducció un poc així de primera vista, un amor a primera vista es va convertir en una relació ja molt consolidada. I aleshores vaig eixir d'aquella experiència un poc en la sensació de que m'havien aportat coses que jo d'alguna manera els havia de tornar. I ja va començar en aquell moment un poc la flameta del que, clar, els escriptors l'única manera que tenim de pagar en aquest sentit, no és que no paguem les hipoteques ni les cerveses, és escrivint sobre les coses que pensem que val la pena i que ens han impactat. Aleshores ja va començar en aquell moment a cremar aquesta flameta que algun dia s'acabaria convertint en la novel·la. I de fet, en el procés de documentació d'aquest guió i d'un altre que vaig fer més tard, vaig descobrir que les illes tenien un enorme potencial literari, perquè si repasseu un poc la història, veureu que ja estan presents, evidentment, en els viatges dels romans i dels fenicis, s'han trobat àmfores, etc. Crec que s'ha trobat fins i tot una àmfora que dins tenia vi que estava solidificat o no sé què, però que han pogut veure com el feien i coses d'aquestes que fan els químics analitzant coses. Després, suposo que coneixereu la llegenda d'uns pirates que en el segle XV-XVI que venien del nord d'Àfrica i arrasaven tota la costa valenciana, catalana i andalusa i anaven en uns vaixells molt ràpids, arribaven a prop de la costa i si les torres de vigilància no els detectaven, arrasaven la primera ciutat que pillaven, s'ho enduien tot, ho carregaven i fugien fins a l'altra incursió que feien al cap d'uns dies. Vull dir que anaven de torner un poc, no és que anaren i se'n tornaren al Ger, sinó que anaven un poc vorejant la costa, assaltant els pobles, etc. Clar, això es produïa un desgast. En un moment determinat sembla que tenien els vaixells molt desgastats i decidissin refugiar-se en les illes Columbretes. I en això que una fragata del Castellana o no sé què els veu, un vaixell militar o una sèrie de vaixells militars, i decidís anar a per ells. Ells fugen, se refugien a les Columbretes, però els vaixells no poden deixar de petja, el vaixell, que arriba allí a les Columbretes i tenien més armament, eren més valents, eren cristians, totes aquestes coses, i els passen a degollar tots els pirates. Però no troben res del tresor que portaven els pirates. I diu la llegenda que el van amagar en les illes i que els espectres dels pirates, que van morir tots degollats, si t'acostes molt al tresor, doncs desapareixen allí en els gabinets i aquestes coses. Jo no dec haver-me costat mai al tresor, les passejades que he fet perquè no n'he vist mai cap. Si voleu provar, n'hi ha gent que encara el busca, el tresor. Per tant, això és un component d'aventures, de literari molt important. Després, en l'època en una època molt llarga en el temps, han servit com a refugi de contrabandistes. De fet, hi ha una cova que es diu del tabac, on diuen que amagaven els carregaments de tabac, etc., que la Guàrdia Civil va volar. I això, era un lloc de refugi, un lloc on una gent fora de la llei s'amagava, etc. Això després ho tornem a tindre en l'època de l'Estraperlo, etc. Després hi ha el component no tan aventurer, però sí d'aïllament dels faroners. Els faroners estan vivint allà durant molt de temps, amb les seues famílies. Imagineu el que podia ser en una illa que recorres en 10 minuts, una sèrie de famílies vivint durant mesos. Ha canviat el període que estaven allà, ha anat canviant al llarg del temps, però en tot cas n'hi havia que estaven mesos allà. Doncs la sensació d'aïllament en un moment en el que no hi havia els mitjans que n'hi ha ara, que si passa alguna cosa va un helicòpter per allà i s'endú qui siga, l'altre dia van rescatar un submarinista, per exemple, doncs en aquell moment si n'hi havia, per exemple, mala mar,
se podia donar el cas de que se quedaren sense aliments, perquè la mala mar podia persistir durant una setmana i els aliments que podien portar eren justets i, per tant, també a partir d'ahir s'han generat històries, algunes diuen que en base real, sobre, per exemple, uns nàufrags, i que tot això podia ser que la mala mar generara algun naufragi, que els faroners recolliren a la gent dels vaixells que havien naufragat i que, per tant, en lloc de ser-ne una quinzena, ne foren una trentena, posem per cas. Però el cas és que es conta que es van acabar els queviures, no tenien per menjar perquè passava el temps i perquè n'hi havia més gent, i diuen que els nàufrags volien menjar-se una xiqueta d'un faroner, vull dir, i que els faroners se van tancar en el far i es van... Bueno, vull dir, històries, com veieu, d'un cert contingut, no? N'hi ha una tomba en el cementeri de Columbretes, que jo sempre dic que és el cementeri més trist del món, perquè és una coseta molt xicoteta, enmig de la mar, una sensació que te provoca una emoció forta, no? Hi ha una tomba d'un xiquet recent nascut, no? Que no sé si heu vist el documental Aïllats, i és la seva mare, i en fi, bé, tot això, no? Per tant, la capacitat, la potència literària de les Columbretes és impressionant, és impressionant. Després tenim els pescadors, que són potser els que aparentment són menys literaris, però són els que més han viscut les Columbretes, no? Perquè han anat tota la vida. I que quan parles en ells no te diuen... Perquè clar, ara tenim la visió del turista de les Columbretes, no? Vas un dia, si pilles soler i la mar bona és fantàstic, no? Les aigües són transparents, veus uns paisatges així de grans, veus una cosa que és bastant insòlita, una illa tan a prop de la costa nostra, no? Però clar, els pescadors, si es preguntes, te diuen que han anat a patir, que han anat a dormir molt poquet, a treballar molt i a cansar-se, bueno, a treballar com a bèsties, no? Per tant, la visió és molt diferent i cal tindre-ho present, no? En tot cas, el que volia dir és que tenen un gran potencial literari. I ara dius, bueno, aquest potencial literari havia estat explotat? Bueno, doncs parcialment. N'hi ha novel·les juvenils que dibuixen les illes Columbretes com si foren una illa del Carib, per exemple, però n'hi ha altres novel·les que diguem que ubiquen determinats passatges a les Columbretes, per Tombato Sals, per exemple, la novel·la fundacional de la ciutat de Castelló, hi ha un episodi en Columbretes, en La forja de la cera, de Joan Andrés Sorribes, per exemple, que és una novel·la sobre els ibers de la zona de Forcall. Hi ha un moment en què viatgen a les Illes Columbretes, però n'hi ha moltes mencions a les Illes Columbretes. Blasco Ibáñez en Flor de Mayo, que és una novel·la de pescadors, fa que en un moment determinat vagin a pescar el que diuen que és la millor sardina del Mediterrani, que es pesca al costat del Carallot, diuen. Després, Delibes utilitza la Guerra Civil per a descriure una escena en la qual una sèrie de creuers franquistes apunten els canons a Columbretes i ixen els faroners en samarretes blanques per demanar que no els bombardegen. Vull dir que presents estan, però no hi havia cap novel·la que fera de les Columbretes l'espai central de la trama. És a dir, que fora una novel·la que pogueres dir que és una novel·la de Columbretes. No n'hi ha cap, jo no en conec cap. Ne conec alguna de juvenil, però sempre en un component, diguem que té poc a veure amb l'esperit global de les illes, no? Aleshores, com que jo tenia un deute que pagar, com us deia abans, i les Columbretes jo crec que mereixen pel seu potencial literari que se'ls dedicara alguna novel·la, i ningú s'havia decidit, que jo conega, doncs em vaig decidir a fer una novel·la sobre les illes. I volia fer una novel·la que abastara al màxim possible del que són les illes, és a dir, que no sols tots els components que vos he anat descrivint, l'aventura, l'aïllament, etc., sinó també una part substancial de la història de Columbretes. És a dir, que llegint la novel·la pogueres saber molt bé què han sigut les Columbretes més o menys al llarg de la història i què han significat per a tota la gent que ha passat per allí, no? Tot això, a més de tindre una trama literària, etc., no? Per tant, em vaig posar un poc a crear això, no? I de seguida vaig veure que si la visió que té la gent sobre les Columbretes és tan variable, és a dir, depèn de quin punt de vista agafes, la visió canvia molt, doncs hauria de tindre necessàriament molts personatges. I aleshores me vaig posar a repartir papers de personatges, i els personatges, clar, a mi passa que comencem a parlar i comencen a contar-me coses i tot m'interessa i me sap mal, clar, si diuen coses que m'interessa, doncs les he de posar i comencen a trobar-se en altres personatges, i acaben eixint un fotimer de personatges. Bé, al final ho he simplificat un poc i sí que hi ha uns personatges principals que ens conten la seva peripècia. Algunes d'elles tenen molt a veure amb Columbretes, per exemple, Caterina, la filla d'un faroner, perquè jo volia reflectir sobretot en la qüestió de l'aïllament, me pareixia una qüestió central. I vaig pensar d'entrada diguem, relacionar-la amb un faroner, perquè era el personatge més emblemàtic. Però clar, després vaig pensar, home, el faroner
sí, la situació d'aïllament la patís, evidentment. De fet, es conta també que les Columbretes era la destinació més odiada pels faroners, més temuda pels faroners, i que fins i tot algú es va suïcidar abans d'acceptar la destinació que li havia tocat, no? Això s'explica en els llibres. Per tant, vull dir, ja era una figura prou imponent, però al cap i a la fi el faroner va allà per una certa obligació. Bueno, és la seva feina i per tant si te toca allà, doncs mira, com el que li toca fer viatges a Alemanya o no ho sé, no? Per tant, me pareixia que tenia potència, però me va pareixer que en tindria més si focalitzava aquesta qüestió no en ell, sinó en algú que va sense cap obligació, només perquè li toca anar. Aleshores vaig pensar en les famílies dels faroners i vaig pensar concretament en una filla i a més en una edat d'adolescent, no? On realment el que tots hem volgut quan érem adolescents era menjar-nos el món i per tant necessitàvem tindre molt de món a la mà per a poder-nos el menjar. Clar, a les illes molt de món no n'hi ha, no? Per tant, la situació d'aïllament jo crec que es potenciava encara més. I això em permetia una sèrie de recursos a l'hora de generar la història, generar històries d'amor, per exemple, és una novel·la que té una història d'amor molt potent, que a mi, bueno, jo no puc dir-ho, però m'agrada molt, que és la del pescador de Peníscola. Les històries d'amor, per a que vegeu que la literatura és una cosa i la vida és una altra, en la vida real les grans històries d'amor són les de la gent a la que no li passa res. És a dir, que es coneixen, es porten molt bé tota la vida, tenen algun problemeta, el solucionen normalment i van generant-se expectatives l'un a l'altre i al final passa el que tinga que passar, no? En canvi, la literatura no funciona. Les grans històries d'amor són les de Romeu i Julieta, que no poden quallar, que acaben en una tragèdia terrible, etc. Bé, la de les veus i la boira és més literària que real, no? És una història d'amor a la que hi ha molts inconvenients. Però m'agrada molt perquè, tot i que no estava previst, les novel·les van evolucionant a mesura que les vas escrivint, no s'adapten a un patró que ja tens fet sempre, almenys en el meu cas, i al final li vaig trobar un final que m'agrada molt, que no us explicaré perquè no us el puc explicar, però que és un final que no me va parèixer previsible i que a més crec que vaig interioritzar bastant el que eren les sensacions dels dos components de la parella en aquest cas, per a donar-li una solució que fora bella al mateix temps que fora coherent amb la història i per tant no podia ser un final feliç en banda de tambors i trompetes, no? I estic especialment pagat no sé per què, perquè la vaig viure molt intensament, no? Com vos deia, tenia diversos personatges que, clar, me'n vaig, no? Com els personatges. N'hi ha un altre personatge que és el Carranca de Terol, que és un oportunista, que és un que està de pas. Les Columbretes també han sigut zona de pas i de refugi en un moment determinat. Per tant, també necessitava algú que no les visquera com una cosa pròpia, sinó que les visquera d'una manera tangencial, per dir-ho així, no? I tots aquests personatges que us he anat un poc presentant, la filla d'un faroner, un pescador de Peníscola, un oportunista que canvia de bàndol i deserta de l'exèrcit republicà quan les coses van malament, necessitava tot una sèrie de temes que els aglutinaren. N'hi ha molts temes, la novel·la dona per a molts temes perquè té unes certes dimensions i n'hi ha personatges i per tant cadascú té la seva història, però a mi m'interessava ressaltar-ne dos. En un principi, la qüestió de la veritat, és a dir, com vos havia dit Mariola al principi, la novel·la s'estructura a partir de les entrevistes que fa un periodista amb una sèrie de personatges intentant averiguar què li ha passat a la seva família. I cadascú d'ells li explica la seva part de la història, és a dir, diguem, de tota la història comuna, que és les veus i la boira, cadascú aporta la part que ha viscut i que coneix. El que passa és que la gent, quan expliquem coses, ara jo mateix, quan us estic explicant coses sobre les veus i la boira, expliques coses i algunes no les expliques perquè no les has d'explicar, o perquè no pots, perquè seria fer-vos spoilers i no estaria bé que ho fera l'autor, o algunes simplement perquè no me'n recorde, no? Per tant, totes les visions que tenim sobre totes les coses i també sobre la història que expliquen cada personatge són visions parcials. Això vol dir que la novel·la està plena de llum, però també plena de silencis. És a dir, els silencis en literatura són molt creatius perquè imagineu-vos que tota la història de les veus i la boira és una auca, no? I que abans de començar a llegir el llibre l'auca està fosca, vosaltres no veieu res. Llegir seria un poc com anar il·luminant vinyetes, no? Ara imagineu que algunes de les vinyetes no us les deixa veure, però que us dona indicis per a que vosaltres pugueu deduir què n'hi ha en cada vinyeta. Doncs un poc és això el que explica en cada personatge. No ens explica tota la història, ens explica la part que li convé, la part que se'n recorda i la part que considera important, que varia d'un cas a l'altre. Clar, enmig n'hi ha moltes zones d'ombra,
no de foscor, perquè ja tenim indicis, però sí d'ombra. I dia que els silencis són molt creatius perquè inviten al lector a obrir aquesta llum que il·lumini aquesta zona d'ombra. Això vol dir que si jo ho he fet bé, vosaltres tindreu interès per saber què s'amaga darrere d'aquestes ombres i per tant intentareu, a partir dels indicis que us he donat, intentareu completar la història. Si això passa, és la millor manera de viure una novel·la, perquè estareu dins de la novel·la i la viureu com si us estiguera passant al vostre costat. És el que jo intento fer en totes les novel·les, per tant, diguem que en aquest sentit la gestió del silenci ha sigut molt important perquè m'ajudava molt a invitar-vos a fer-vos preguntes, a crear expectatives, que es diu en termes més tècnics, per dir-ho així, no? Les novel·les només funcionen si creen moltes expectatives, és a dir, si vosaltres teniu interès per saber què vindrà a continuació, no? Què vindrà, per què, de quina manera, etc. Doncs aquest ha sigut un poc un dels temes que a mi m'interessaven per aconseguir això. I a partir d'ací el segon tema és el tema de la veritat. La veritat diu la mare del protagonista, la mare de Mateu, és Clarisse, és filla d'un gallec exiliat a Luchon, a Super-Bagnères, al sud de França, on comença lo de l'esquí que vos deia i comença la relació amb el seu pare. En el moment en què Mateu decidís investigar què li va passar al seu pare i totes les preguntes que el seu pare s'havia fet, la seva mare s'espanta i li diu unes paraules que estan posades d'una manera molt conscient, que arranca dient que la veritat fa mal. I li diu que quina necessitat té ell de conèixer la veritat, si no està ja bé com està, no? Si les coses les dissem segurament estaran bé. Doncs a mi m'apareix un tema molt important, i no sols molt important sinó molt vigent. Ja sabeu que ara està molt a debat si tots els represaliats del franquisme que estan soterrats, amuntonats en llocs on no n'hi ha cap senyal i els familiars tenen el dret de recuperar-lo i el reivindiquen. N'hi ha una sèrie d'autoritats i tal que diu això és remoure no sé què, tot això. Doncs me pareixia molt interessant plantejar en la novel·la el debat sobre si tenim dret a la veritat o no i fins a quin punt la veritat ens pot fer esclaus. És a dir, d'una banda tenim la gent que no vol que es conega la veritat per les raons que siga, i d'una altra banda tenim la gent que sí que creu que és necessari. I aquesta gent, això em plantejava dues preguntes. Una és si realment tenen dret, i això es planteja un poc en la novel·la, i l'altra és per què, fins i tot sabent que el seu pare el va portar a la mort, el fill decidís tirar endavant la investigació, perquè segurament la veritat té un poder d'atracció que som incapaços de resistir quan ens afecta, no? És un altre dels temes que jo volia plantejar en el llibre i me pareix que m'hauré passat molt del temps, que sí? Bueno, doncs és igual, acaba igual. No, perquè encara no he vist a ningú badallar. Bé, sí que voldria acabar perquè tot això que us puc explicar està molt bé, però al final el que compta és el text, no? I per tant el que voldria és llegir-vos un fragmentet. La novel·la està dedicada a dos amics meus, a Xavi del Senyor i a Javier Martínez, que són no sols dos amics meus, sinó dos personatges de la novel·la. Són els dos únics personatges reals de la novel·la. La resta dels personatges me'ls he inventat a partir de coses que vas llegint, però n'hi ha dos personatges que deixen els seus noms. El que més és Xavi del Senyor, que és un amic meu, que ell feia de monitor en el paratge natural. Els monitors estan en el planetari de Castelló i informen sobre unes illes que estan 30 milles a dins, però les coses són així. I ell va estar molt de temps treballant allà, les coneix molt bé les illes, em va ajudar molt en el procés de documentació i me va aparèixer, en el moment en què estava escrivint-la, me va aparèixer de justícia que aparegueren els seus noms. En aquell moment la dedicatòria no existia, perquè jo encara estava fent la novel·la, però me va aparèixer que havia d'eixir en el seu nom, i perquè a més l'escena que us llegiré és una escena que em va passar a mi, que és una escena real, no? I per tant, com que la cosa tenia este puntet així, me va aparèixer just que aparegueren el seu nom, no? Després, quan ell se ho va llegir, jo no li vaig dir res, ell es va llegir la primera versió, diguem, de la novel·la, entre altres coses perquè volia que em diguera quines coses les havia contades malament, i quan mos vam veure jo anava un poquet a veure també què li pareix, no? Perquè clar, trobar-te dins d'una novel·la és una cosa un poc peculiar. Bé, la veritat és que s'ho va agarrar molt bé. És molt amic meu i suposa que per això m'ho va perdonar. I això, i l'escena que vos conte és un moment en què Mateu va al planetari de Castelló, se troba amb la persona real, amb Xavi, i li demana ajuda per a documentar-se. I ell ensenya una sèrie de fotos, no? I això és el fragment que us llegiré. Diu així, va mostrar-me algunes de les fotos de l'arxiu del centre. Bous ancorats en aigües de l'Illa Grossa, la principal de l'arxipèlag, un grup de xiquets i dones al peu de l'esvelta silueta del far, posant neguitosos sota un cel que amenaçava tempesta, un grup de pescadors entaulats amb cartes a les mans,
un bo de rems i a dalt, empomant-los, un rostre gras, de celles tofudes i ulls esquerps, de boca ampla, exageradament gran, que em mirava amb desconfiança des de la distància dels anys. De nou aquell rostre, ara en companyia de dos adolescents, posant al peu del far, amb el sol a la cara i la mateixa mirada suspicaç sota la mà que feia de visera. Ara que parla Xavi, diu, si no vaig errat, aquest és un dels faroners que hi havia a les Columbretes durant la Guerra Civil. Crec que li deien el menorquí, però t'ho hauria de mirar per estar-ne segur. Té una mirada inquietant, en veritat, i també els fills. Mira'ls bé, quina diferència. Ella mira la càmera irritada, com si desafiara el món, i alhora no sé per què, com si covara una pena immensa. El xiquet, en canvi, té un esguard moll i no sembla que tinga massa llums. Qui sap quina història s'amaga al darrere d'aquestes mirades? La història que s'amaga al darrere d'aquestes mirades és la que jo intento descriure en Les veus i la boira. Moltes gràcies. Gràcies. Bueno, jo sé de dir, clar, i no pot fer spoiler, jo tampoc, però 2 voltes se m'ha posat la pell de gallina quan ell estava contant el que jo ja sé, evidentment, que ha passat. Eixa història, d'alguna manera, resolta, que sé de veres que vos agradarà moltíssim. Vicent, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos a l'espai. A tu, faltaria més. Un honor que estiguis així. Gràcies per vindre. I ja sabeu que teniu el llibre, que jo ara retiro micros i vos deixo sentar al costat d'ell. No sé si volem fer alguna pregunta al públic. Ah, clar, perdó, les preguntes primer. Clar que sí, Vicent, menys mal. Alguna pregunta? Sé que hi haurà gent que ne voldrà fer alguna, segur. Gent que ho ha viscut molt. L'última ja me va fer 7 de cop. Podeu fer-ne 6 si no voleu fer-ne 7. Sí. 7 de cop. No? No tenim ninguna pregunta per a Vicent? Jo és que, clar, si parlo molt, jo com ja me l'he llegit, puc fer alguna mena d'aquest atractiu en les illes. A mi em va sorprendre i també continuo insistint en la força dels personatges, com has aconseguit ahir, per exemple, aquesta història, contar. Com has aconseguit, o si ho has pretès, jo ho he dit quan he fet la ressenya del llibre, he pensat, que dur, quina vida més dura passen, i com fas que no resulte grotesc ni resulte... És un llenguatge que ho definís molt bé, però ho he dit abans, només dol el contingut. Està tan perfectament contat, saps? Que no és això que dius, ha utilitzat aquest vocabulari per fer-me arribar. No, és pel contingut, aconsegueixes que sigui només pel contingut. El tema del llenguatge en cada novel·la és que és diferent, perquè en aquest cas tenia la qüestió de l'oralitat, no? Bueno, ho havies comentat tu abans, cada personatge parla en la seva variant dialectal, no? I no sols això, sinó que a més la història que explicava jo l'havia d'explicar de manera que sonara bastant oral, perquè és una transcripció, per tant està un poc arreglaet, és el que fan els periodistes, però havia de sonar oral, no? Jo el que sempre intente és que sona... És a dir, jo crec que la literatura és el contingut, és tot això, però és sobretot música. És a dir, si quan llegim... Ara hem perdut el costum de manejar la boca quan llegim. El meu avi llegia novel·letes de l'Oest i quan llegia ell movia els llavis, no? Això ens ajuda a verbalitzar, encara que no ho diguem en veu alta, ens ajuda a sentir les coses que llegim, no? Faulkner diuen que Faulkner llegia en veu alta al jardí de sa casa totes les novel·les. Madame Bovary devia costar un mes de llegir en veu alta, si no s'equivocava, no? Però jo intento que això sigui així, és a dir, que la novel·la se pugui llegir en veu alta, perquè això ajuda a aquesta sonoritat, no? És a dir, a que tingui aquesta musicalitat que fa que les paraules vagin entrant d'una manera fluida. Que siga bonica, és el que me referia jo. Clar, és que la literatura jo crec que és això. És bonica en un contingut molt dur, i dius, saps què Déu ha contat. Després el que intentes és no fer més sang de la necessària, és a dir, n'hi ha moments durs, però jo intento no fer periodisme groc, per dir-ho així. Les coses les expliques en naturalitat. Clar, penseu que les expliquem a través d'un personatge que té una sèrie de condicionaments, no? I per tant, de la manera en què ho explicaria un personatge sense intentar caure i a partir d'ahir intenta crear la història.
Tampoc ho sé molt més bé, vull dir, tampoc t'ho contestar d'una manera molt Jo no més conec acurada. les illes, però sí que he pensat, tu ja saps que, bueno, se fan rutes, no?, de novel·les, he pensat, bueno, ho deixo ahí, tal volta, podríem fer una ruta, alguna volta en Vicent, en aquesta novel·la, que a mi m'encantaria. Jo ho deixo caure perquè després ja ho reprendrem, no? No us sembla una bona idea? Sí, jo encantat de la vida. Fer aquesta visita guiada en l'escriptor d'aixòs paratges on tu... Perquè, bueno, jo conec les illes per el documental que vam veure a la Fundació, ara que tenim anat aquí, aïllats. Perfecte, claro. I penso que ara les he viscut d'una altra manera perquè les he posat uns personatges, he posat nom i he viscut unes històries allí i he pensat que seria una manera bonica també. Ho deixem caure i ho enllestim. Que aquí s'enllestís en seguida tot ràpidament, ja veuràs com sortirà. Cap problema. És d'estiu, Agustín ja s'apunta. ¿Alguna pregunteta més? Mira, Sonia. Yo quisiera saber si resuelve en la novela el tema de si es importante llegar a conocer la verdad, si vale la pena o mejor no. Bueno, els escriptors tenim el vici de fer-nos moltes preguntes i donar poques respostes, però el tema està plantejat a partir de personatges i cadascú d'alguna manera sí que la respon. És a dir, la mare fa un plantejament molt pragmàtic, és a dir, si jo tinc un fill, al meu home li ha passat una cosa gravíssima per buscar la veritat, jo no vull quedar-me sola. Ella, penseu que a més, ella és francesa, ella naix a França, filla d'un gallec i una francesa, i se'n va viure a Castelló. Per tant, allà no coneix a ningú. Coneix a l'home, però l'home mor. Per tant, ja li queda el fill, no? Està el sogre, que és una història molt peculiar en el sogre, però està el fill, clar. En el moment en què està el fill, només té el fill. Per tant, el seu plantejament és molt realista, no? És a dir, si al meu fill li passa alguna cosa, jo em quedo completament sola. Per tant, ella sí que respon d'alguna manera a aquesta variant de la resposta. I Mateu també respon, Mateu assumís el risc i tira endavant amb la investigació, no? Per tant, també decidís que la veritat està per sobre de la seguretat, per dir-ho així, no? Ell segurament tampoc veu el perill que veu sa mare, ell considera que això són coses de sa mare, que és una exagerada, no?, com totes les mares, no? I per tant, però sí que decidís que la veritat s'ha de conèixer. I de fet, el que coneix va més enllà del que ell pot esperar, perquè no sols coneix què li va passar al seu pare i què li va passar al seu àvia, que això també ho coneix, al final ho coneix ell o coneix el lector, sinó que coneix tot un rerefons de la seva família que segurament no es podia esperar i que no és especialment amable, no? Per tant, però ell no se'n penedís en cap moment d'haver descobert aquestes coses que no podia preveure, no? Per més que siguin dures. Per tant, d'alguna manera sí que li compensa. No n'hi ha una resposta així tal, però es pot deduir perfectament quines són les argumentacions de les dues vies de contestar això. Des d'aquest punt de vista, sí. De fet, jo crec que ell obliga als demés a que deixen d'oblidar o de callar, també. Un poc sí, i un poc els dona l'excusa després de tant de temps per a parlar. Perquè una altra de les qüestions de la novel·la és quant de temps podem portar els nostres secrets a dins, no? Perquè en algun moment arriba un moment en què decidim que ja està bé, no? De fet, hi ha un personatge que ho diu així. Cadascú gestiona d'una manera. N'hi ha un altre personatge que en la informació juga d'una manera completament diferent, que no us avançaré. I n'hi ha algú que ho fa per saldar deutes i n'hi ha algú que ho fa perquè ja ho porta dins i ja se li ha fet molta bola, no? Per tant, cadascú gestiona aquestes coses d'una manera. I, bueno, la novel·la intenta... El ventall seria molt més ample, però intenta això, donar-li un poc consistència a cada un en funció de les seves circumstàncies. Alguna coseta més per aquí? Una cosa, quan tu escrius la novel·la és quan has acabat de fer tota la recerca de lo que vols saber i ja la tens clara, ja tens clar el caràcter de cada personatge o va sortint... Normalment, esta és un poc excepcional. Normalment me documento lo imprescindible per arrencar, és a dir, jo no sé quan comença a escriure una novel·la. Ara, esta, per exemple, podria preveure-ho perquè és un poc peculiar, però una novel·la diferent, jo de sobte me trobo que estic pensant una cosa al voltant de dos personatges, no sé què, i vaig pegant-li voltes, i vaig llegint coses, i vaig documentant-me, i és un poc un procés paral·lel. Sí que és veritat que no m'agrada documentar-me excessivament abans en el sentit de tindre-ho tot absolutament clar. Jo necessito tindre un esquema
que després l'esquema varia moltíssim, i a partir d'ahir me van sorgint necessitats que m'obliguen a documentar-me sobre la marxa. Per tant, faig un poc un mix de les dues coses. En esta és un poc peculiar perquè precisament, com que les colombretes ja les havia treballades molt en 2 documentals, el grau de documentació que tenia sobre les illes era molt més gran que el que puc tindre sobre un altre tema. Per tant, ja partia d'una base molt ferma de documentació. M'he hagut de documentar en cosetes perquè sempre te falta veure una data, un detall, això, però ha sigut mínim. Però normalment, i fins i tot així, el que és la trama, jo no la dono per tancada fins al final. És a dir, jo sí que m'establisc una ruta per a no perdre'm, però després, si passa per així o passa per allà, depèn de les circumstàncies, perquè els personatges van creixent. Penseu que quan li dones per primera vegada veu a un personatge, si no és que agafes un personatge real, que el coneixes molt i ja saps com és, si te l'inventes, clar, el coneixes en un grau d'aproximació molt precari, molt poquet. Coneixes 4 coses d'ell, no? I el deixes parlar i un dia Gianni Rodari que cada paraula que poses, és a dir, que quan no has començat un llibre pots escriure tots els llibres del món. Tu des la pàgina en blanc i pots escriure el Quixot, les tragèdies de Shakespeare, la Divina Comèdia o les Veus i la Boira. No? Pots escriure-ho tot, perquè no tens res. Però només poses la primera paraula, ja no pots escriure-ho tot. Ja has limitat el camp moltíssim i quan poses la segona l'has tancat molt. Vull dir, això passa en els personatges. Si tu li dius a un personatge que aquesta nit no pot dormir, ja saps que és un personatge que a la mínima que li passa aquesta nit no pot dormir. Per tant, quan torna a trobar-se en una situació igual no pot dormir com si no res, no? És un exemple, però cada paraula que poses va contribuint, és com si anaves fent créixer la paret i al mateix temps te limita tu com a escriptor perquè ja no pots fer-li fer coses que abans sí que li podies fer. Això passa un poc en els personatges i un poc en la trama. És a dir, a mesura que van evolucionant jo li veig possibilitats. La història d'amor està del principi, de què vos contava abans, jo no tenia previst que acabaria així. Pensava que no sabia molt bé com acabaria, però així no ho tenia clar. I en el moment en què me vaig adonar de quina era la situació de cadascun dels 2 personatges, aleshores vaig dir, ostres, al final és este, no? I vull dir que és un poc una... És mal de... Clar, no se pot sintetitzar en regla número 1, fas tal, regla número 2. N'hi ha gent que treballa sobre un esquema molt fix, és veritat. Cada escriptor té la seva manera. I n'hi ha gent que diu, Javier Tomé o Manuel Baisauli, per exemple, es diuen que se posen, se tiren a la piscina i a veure què passa. No? Depèn de casos. I n'hi ha gent que planifica fins a l'últim. John Irving, per exemple, diu que fins que no té tota la novel·la perfectament clara no se posa a escriure. I que després es anarà omplint. No? Tu vas omplint i ja està, no? I fins i tot diu que si no saps el final no pots començar a escriure. Jo no me passa, jo el final el sé, però el final que és al principi no mai és el final que és al final. Vull dir, canvia, no? Ell diu que no perquè els camins han de portar a aquest final. Bueno, i John Irving és John Irving, no anem a... Alguna coseta més? Voleu llavors que vol deixem individualment per assignar els llibres i continuem? Sí? Vicent? Sí, per mi vale, doncs perfecte. Fantàstic. Moltíssimes gràcies. I ara, individualment, tu continues la tasca. I s'han dit 2 coses. Gràcies, Dos, i tant que sí. gràcies a tu per convidar-me, a vosaltres per vindre, evidentment, i sobretot perquè jo crec que tal com estem avui és molt important la feina que feu els llibreters i especialment els llibreters que feu molta feina. No és que us limiteu a vendre llibres. Gràcies. Així que moltes gràcies.